ciutat ha de ser conscient de que viu i viu dels polígons, viu de la indústria, i per tant aquesta a vegades imatge s'ha de poder revertir i tothom ha d'entendre que invertir en els polígons, que invertir en la indústria és invertir en el propi futur de la ciutat, és invertir en els llocs de treball de les persones i també és invertir en la qualitat de l'entorn. És un projecte que està pensat a llarg termini. Nosaltres pensem la ciutat amb 15 a 20 anys com a mínim. Això no vol dir que no haguem de començar a actuar des del primer dia. O sigui, nosaltres hem de saber com ha de ser la nostra ciutat d'aquí 20 anys i perquè sigui d'aquí 20 anys hem de començar a treballar ara. És sostenible, una ciutat sostenible, agradable per viure i eficient per treballar-hi. I per tant, tot el que hem de prendre decisions han d'anar encaminades en aquests tres objectius. I aquests tres objectius són transversals, perquè quan estem parlant de sostenibilitat estem parlant de mobilitat, però també estem parlant d'energies renovables, estem parlant de poder potenciar, per exemple, la robibria, de poder fer que la factura de l'energia pugui baixar. Quan estem dient agradable vol dir que estem treballant la cultura, estem treballant que tinguem un entorn agradable en tota la ciutat, i quan estem parlant d'eficient vol dir que hem de ser eficients en la nostra gestió. És que ha d'haver-hi una oficina, algú, un equip que conegui fil per randa el que està passant i on podem anar a picar, juntament amb el vostre coneixement d'internacionalització i que ens paguem moltes coses, però si ens ho poden pagar més des d'altres administracions, doncs els 8 primers que creiem que podem arribar a tenir responsabilitats de govern a la ciutat són perfils que ens permeten afrontar aquest futur amb garantia. Amb tots els plantejaments genèrics que has fet, aquí estem per ajudar, per contribuir i participar. Lògica, que tenim una potencialitat que no creiem que comunicativament no és molt important, i segurament a tu a l'hora d'anar a negociar amb els alemanys o anar a negociar amb qui sigui que apostin per la ciutat, si tenim un bon pla de comunicació i ens sabem vendre com a ciutat i sabem explicar quin és el nostre pla, perquè sí que és veritat que hem d'actuar des del principi i des d'allà, i això és el nostre compromís, però sapiguem que anem cap allà. Perquè si comencem a caminar i no sabem si anem cap a la dreta, cap a l'esquerra o cap al mig, a la FP i la formació dual i la formació, els cicles formatius que fins ara l'hem estat desvaluant, l'hem estat potser arraconant i es necessita, segur no, sinó que és obvi que es necessita molta especialització i persones formades en àmbits molt tècnics. Per exemple, l'Òscar és un exemple.